Hola i benvinguts. En aquest videotutorial avaluarem una manera de poder avaluar i rebre el feedback de la nostra estratègia d'avaluació mitjançant enquestes. Utilitzarem Google Forms, una de les aplicacions que hi ha en el Google Workspace. Com podeu veure, estem en el meu espai del Drive de la Fundació Universitària Martí l'Humà. Per fer una enquesta, l'únic que haurem de fer és seleccionar Nou i els formularis de Google. D'aquesta manera s'obrirà un formulari totalment en blanc. El que farem és obrir un que jo ja tinc generat amb anterioritat que es diu enquesta de satisfacció de l'alumnat. Accedim a ell. Com podeu veure, nosaltres podrem modificar el nom d'aquest document i podrem configurar des de la secció de preguntes totes aquelles preguntes que nosaltres volem que els alumnes contestin. Per editar o generar noves preguntes és molt senzill, només hem de clicar aquest més d'aquí i se'ns donarà l'opció de posar una nova pregunta i tots aquests tipus que hi ha. Desplegable, casella de selecció, puja un fitxer, escala, graella. Recordeu que aquest curs en competències digital el que intenta ser és una introducció a aquestes eines i que veieu la seva funcionalitat. Per tant, aquesta pregunta que tenim aquí l'eliminarem, d'acord, a posteriori, i veiem com hem generat aquestes preguntes. Aquesta de t'agrada, ho eliminem. Aquesta, que és que si t'ha agradat el tema, són preguntes molt genèriques que podem utilitzar en un conjunt molt ampli. D'acord? Intenta ser un exemple. He posat selecció múltiple i he posat que si li ha agradat el tema, sí o no. He fet una altra pregunta, en aquest cas, d'un desplegable on m'apareixeran aquestes opcions. Sempre puc afegir unes altres. I per últim, he fet una del tipus casella de selecció perquè m'indiquin allò que creu que es pot millorar. Per últim, sempre és aconsellable donar la possibilitat de que t'indiquin tot allò que és millorable. Llavors, les enquestes de Google Forms tenen una potència molt gran perquè a mesura que anem rebent les respostes del nostre alumnat, ell mateix ens anirà mostrant qui ha contestat, si el configurem perquè deixi els correus electrònics, qui falta per contestar, i fins i tot podem enviar un recordatori, i després doncs, tenim unes gràfiques directament d'aquestes respostes. Els meus companys formadors han anat contestant aquestes preguntes i tenim aquestes gràfiques que ens possibilitaran extreure conclusions, no? I sobretot aquesta part on tenim aquells aspectes millorables, com podeu veure. És molt important que examineu com utilitzar aquestes enquestes. En la secció de configuració tindreu un gran ventall de possibilitats, fins i tot recordo que aquests Google Forms es poden convertir en un examen, només fent així, activant-lo, i llavors totes les preguntes que jo he dit es poden afegir un pes o no i podem fer diferents opcions que teniu aquí. Seria interessant formar-se una miqueta en Google Forms. Hi ha una cosa molt interessant que és que el Google Forms permet vincular els resultats a un full de càlcul, òbviament de la mateixa plataforma de Google Workspace, que el que fa és que rep totes aquestes respostes. Jo ja ho he fet i, com podeu veure, a mesura que ells van contestant, jo tinc les seves respostes aquí per poder treballar o extreure dades. Quan és una enquesta de satisfacció com aquesta, jo recomano molt directament veure i utilitzar les gràfiques que ell em dona. Depenent del tipus de pregunta que jo he escollit, tindré un tipus de gràfica o un altre. Com podeu veure, Google Forms és una forma molt eficient, molt ràpida de tenir una enquesta.
deixar-la com a una enquesta base i a partir d'aquí, si volem rebre el feedback d'una tasca en concret o d'un tema concret o d'una experiència o d'una sortida, qualsevol cosa, podem generar i reutilitzar-la totes les vegades que vulgueu. És important indicar que aquestes enquestes nosaltres la podem visualitzar, com la veurien els alumnes, des de la secció de visualització o previsualització i per últim el que podem fer és enviar, no? I aquí nosaltres podem escollir tot un grup, podem agafar un enllaç perquè puguin accedir a aquest enllaç, podem inserir aquest codi dintre, per exemple, el Moodle o fins i tot, òbviament, el Google Classroom. És a dir, té unes eines molt potents per tal de fer aquesta compartició. Vale? Aquí teniu el full de càlcul, que seria per aconseguir aquest full de càlcul que us he ensenyat anteriorment o per fer la vinculació. Això són les enquestes. Jo recomano molt la seva utilització perquè són molt fàcils d'utilitzar, però també, ho dic, rebre una formació adient de com utilitzar aquestes enquestes que són molt potents. Això és tot. Fins la propera.